Sabries dir-nos per què serveix aquest objecte? Bueno, l'he vist alguna vegada, però no sé per què serveix. No sé, per tirar una pilota. Ni la mínima idea. Per fer vent, una pala, que era per rentar la roba. Crec que és per fer pa. Per treure pizzas. Com definiries sostenibilitat? Que estigui tot net. Fer un bon ús dels materials que utilitzes. Reciclar, reduir i reutilitzar. Cotxes que no contaminin molt, patinets, anar caminant. Buah, ara no em surt, però una mica sí. Bueno, no sé. Cuidar el planeta. Tindre un equilibri entre reciclar i ser amable. Si fossis un superheroi del medi ambient, quin poder tindries per salvar el planeta? Del poder de reciclar. Que no existeixin els cotxes. Que no existeixi el plàstic. Per a les guerres, poder netejar el mar d'una forma més fàcil. No, que ningú contaminés. Que no tractessis els animals. Tenir un imant per recollir tota la basura, o sigui, inventar basura. Desaparèixer tota la humanitat. Saps què és i com s'utilitza? És una forca i com s'utilitza, no sé, només sé que utilitzen els correfocs i el senyor què, i l'Aquaman. Així. un rastrell, crec. Això és una forca i això no sé si es fa així. Vas així i vas rascant Una azada. per moure la terra o alguna cosa. Això és un rastret per treure les fulles de quan cauen dels arbres. Per moure la terra. És una forca i és per agafar els enos de palla. Si se't trenca la cremallera dels texans, què fas? Demanar-li a la meva àvia com els arregli. Donar-li a l'àvia que l'arregli. Sí. No sé, li dic a ma mare que m'ajudi i a veure com puc solucionar-ho. Quants anys creus que tarda en descompondre's una bossa de plàstic? 50 anys, 60 per allí. 5? 50. Un segle. Jo també, molts anys. 1000 anys. Depèn del sol, o la calor, el clima. 50. 500 anys. Més. 500. Saps on és el nord? Cap a dalt. Aquí, Al nord. A dalt. cap allà. Cap a dalt. Cap dalt. A davant nostre. Allà. Perquè l'est vindria a ser ahir, oest, nord, sud. Cap a dalt. Per allí, no? Sí, cap allà. El nord està cap allà.